Caldes de Montbui presideix una nova agrupació de municipis termals de Catalunya. L'Associació de Viles Termals de Catalunya s'ha presentat aquest dimecres a Caldes de Malavella. L'entitat aplega municipis termals de 12 comarques diferents del país i té l'objectiu de sumar-ne 4 més. Està presidida per Isidre Pineda i té l'objectiu de ser un espai comú de coneixement i treball entre els municipis que tenen aigües termals. Pretén aconseguir un desenvolupament sostenible del termalisme i alhora desenvolupar i potenciar els recursos que ja hi ha en aquests municipis. L'associació compta amb les dues poblacions termals vallesanes, Caldes de Montbui i La Garriga. La presentació d'aquesta entitat ha comptat amb la presència de l'Associació Balneària de Catalunya, que agrupa els empresaris del sector termal, que ha celebrat el naixement d'aquesta eina per a potenciar el seu sector.